És important tenir un entorn que estigui segur, que les persones visquin més i, sobretot, que tinguin bona qualitat de vida. L'habitatge ha de tindre bones condicions d'accessibilitat i, sobretot, que tinguin bones adaptacions. Avui, això, aquí a la Nit dels Savis parlem d'adaptacions i solucions perquè les persones grans visquin millor cada dia a dia. Com ho tenim tot preparat, comencem. Tothom vol viure a la seva pròpia llar, però en el transcurs dels anys, quan envellim, necessitem unes adaptacions per poder ser més autònoms. L'accessibilitat de l'entorn és clau per una millor qualitat de vida. Gràcies a productes de suport, professionals qualificats i ajudes tècniques, podem gaudir d'una llar digna i segura. Per parlar del tema d'avui ens acompanya la Maria Josep Caldés, que és terapeuta ocupacional del Centre d'Autonomia Personal Sírius, també la Lluïsa Pla, que és ATS fisioterapeuta del Centre de Vida Independent, i també del Centre d'Autonomia Personal Sírius ens acompanya la Victòria Pérez, que és arquitecta del Centre de Vida Independent, també companya de la Lluïsa, és la Sandra Millet, pedagoga i logopeda. Gràcies per venir avui al programa. Segur que ens explicareu coses molt interessants, perquè veig que ens heu portat coses, no heu portat res de menjar, però heu portat coses per utilitzar. Primer de tot, també vull presentar al públic, avui ens acompanyen l'associació Gent Gran amb Empenta de les Arenes. Espero que a la segona part tinguin força empenta, ens preguntin forces coses i inquietuds. Primer anem a parlar amb la Sandra. La Sandra és de Vida Independent, del Centre de Vida Independent. És un espai real per diagnosticar productes de suport. Com funcioneu? Com has dit, és un espai, és un entorn real, és un habitatge en el qual treballa un equip interdisciplinar de diferents professionals i les persones, tant gent gran com gent amb una discapacitat, pot ser un nen o un adult, van a aquest centre, el qual és un habitatge, hi ha totes les estances, hi ha tot tipus d'ajudes, de productes de suport, i la persona va allà i fem una valoració. Mirem el que necessita per fer la vida més fàcil i més segura a casa seva. És important també que vosaltres teniu una sèrie d'activitats i de programes, no? Expliqueu com funcionen aquests programes d'aquestes activitats. Nosaltres estem dintre d'un programa de l'Ajuntament. L'Ajuntament de Barcelona, Sí, de l'Ajuntament de Barcelona, on fem una adaptació al domicili. És a dir, nosaltres anem al domicili i mirem el dia a dia de la persona, fem un estudi de la persona. No adaptem un habitatge, sinó mirem les necessitats. Quan comencem a perdre funcions, perdem autonomia. Llavors anem a buscar amb els productes de suport com podem millorar aquesta autonomia perquè la persona sigui el més independent possible. Després ens explicareu que ha portat alguns productes, algun tastet, però sempre l'important, jo crec que les persones grans, que en el programa que parlem de gent gran i també persones amb dependència, puguin tindre la màxima autonomia possible dintre de la seva llar. Perquè, com dèiem al vídeo, tothom, en principi, vol viure a casa seva. Clar, no? Exacte. Llavors, el que nosaltres fem és mirar aquest dia a dia. Des de que s'aixeca al matí, des de com s'aixeca del llit, com va al bany, com es renta, com esmorza, com dina, com seu al sofà... Tots els hàbits del matí fins a anar a dormir. Del dia a dia. Del dia a dia. Exacte. El dia a dia, perquè passa cada dia. També la Victòria i la Maria Josep, que ens venen de Sírius de Benestar, de la Generalitat de Catalunya. Vosaltres també teniu una sèrie de serveis i objectius. M'agradaria, Victòria, que ens expliquéssiu, perquè vosaltres veniu del Departament de Benestar Social i Família, oi? Sí, exacte. Nosaltres som un servei que depèn de l'àrea d'accessibilitat del Departament de Benestar i dintre del nostre servei tenim tres unitats, que seria la unitat de productes de suport, que s'encarrega la Maria Josep, que és terapeuta ocupacional, i també una altra companya que és terapeuta ocupacional, que és la Teresa Lordull. Estic jo com a arquitecta, que tracto els temes d'accessibilitat i de supressió de barreres, i després tenim la unitat de tècniques augmentatives de la comunicació, que és la que fa tota la part de valoració de tecnologies de suport a la comunicació, no? i a l'accés a l'ordinador de les persones que tenen necessitat. Aquí hem portat el que dius això. Tenim aquí un telèfon estupendo, molt gran. Sí. Això, explica'ns el per què té aquests botons tan grans i per què és aquest telèfon diferent als que podem trobar a altres botigues. Victòria.
Bé, és un telèfon pensat per les persones grans o per aquelles persones que tenen dificultat, no? per poder teclejar i tal, perquè té les tecles molt grans i a part té les tecles aquestes amb que pots posar la foto de la persona i programar el número perquè la persona pugui directament trucar al seu familiar, no? El que té aquí a la base. A part té un regulador de volum també, no, Mario Josep? Sí. Que per aquelles persones que tenen una mica de dificultat d'audició, no? Les persones grans, tothom anirem perdent audició, doncs poden posar el màxim volum per poder sentir millor el telèfon. És adaptar-se a les necessitats de cada persona, no? Sí, és un telèfon d'ús fàcil, no? O sigui que va bé... Per facilitar les coses. Exactament. Que sí? Exactament. Quins serien, en general, Maria José, els objectius de Sirius? Principalment és informar, informar i assessorar sobre qualsevol solució personalitzada perquè aquella persona té una dificultat en les activitats de la vida diària. Llavors, això pot ser en qualsevol àmbit, tant sigui com deia la Lluïsa, no? A l'aixecar-se, o quan li fa una altra persona, quan l'han d'aixecar, quan han de sortir al carrer, exacte, les transferències, també pot ser amb la comunicació, pot ser amb la mobilitat, no? Tant si és a peu, com si és en cadira de rodes, com amb qualsevol estri. Llavors, quan una persona té una dificultat, el que fem nosaltres és intentar trobar si a través d'algun producte de suport o algun consell, perquè no tot han de ser els productes de suport, aquella activitat li és més fàcil a ella i al seu cuidador. Clar, és important això. Moltes vegades fa més fàcil al seu cuidador. Clar, perquè és important, sempre estem dient, que tot el tema d'adaptacions, el tema de superació de barreres, tot el tema de l'accessibilitat a la llar, sí que afavoreix a la persona gran que té algun problema, però també a l'entorn, a la família i fins i tot al cuidador, no, Maria José? Clar, i també és un manteniment de la salut. Sí. Vull dir, quan una persona és activa, no? I avui el públic a sobre és... Sí, té empenta. Exacte, té empenta. Bueno, ja ho veurem després, aviam si la tenen, Quan una persona es manté activa, evidentment és un bon estat de salut. Clar. No? Llavors, tot sempre que es pugui mantenir l'autonomia d'una persona, molt millor. Per la pròpia persona i, evidentment, per tots els que l'hagin d'atendre. I això també retrasarà un procés de degeneració. Clar, seria l'envelliment actiu, que tothom pot estar amb més qualitat de vida i pot estar molt millor. Està clar que està destinat al tema del centre de vida independent a gent gran, a gent amb dependència, seria així, no, Lluïsa? Sí, nens petits també. També. Fem, sí. El que passa és que dintre del programa de l'Ajuntament sí que és gent gran, només atenem a gent gran. Clar. Però el CVI sí. Treballem amb tot tipus d'edat. I perquè ens entengui la gent, ara hem començat a parlar, ja sabem d'on veniu, qui sou, quins són els llocs de la casa on es requereix més adaptacions? O és a tot arreu? És que depèn de cada persona i depèn de cada patologia. Nosaltres ho fem molt com quan fas un vestit, que el fas a la carta, no? A lo millor no sent el timbre de la porta i has de posar un amplificador. Clar. O potser va caminant i s'arrepenja per la paret i posaràs un passamà. Sí, sí. Sempre molt parlar també. Però en general suposo que hi ha alguns llocs que són més clars, no? On trobem més dificultats és en el bany. És el bany. Sí, el bany i la cadira, el silló. La Sandra diu que sí, no? Sí. Sandra, el bany és potser del lloc que es necessita més adaptacions. Sí, és el lloc on fan la demanda la gent, on se sent més insegur, hi ha més problemàtiques d'inseguretat. I clar, després estudies, però ells, quan venen amb la demanda, és al bany. Clar, a Sirius també la primera demanda és al bany, o és més generalitzat? Victòria, aviam. Si parlem d'accessibilitat, que és l'àrea que tracto jo directament... Com a arquitecte, sí? Sí, el bany és el tema més consultat. El número 1. El número 1 de consultes és el bany, perquè és un espai molt petit i també molt problemàtic, perquè en general els banys tenen banyera, i això va molt bé quan tens nens petits, però després quan la gent es fa gran costa molt d'accedir a la banyera. Per tant, clar, tothom vol treure a la banyera i posar-se un plat de dutxa. Però, clar, el tema del plat de dutxa també és molt delicat, perquè molta gent ve perquè resulta que s'ha posat un plat de dutxa i l'ha posat un plat de dutxa molt alt. I això tampoc és, perquè, clar, molta gent necessita poder entrar a la dutxa amb una cadira de dutxa, per exemple. I clar, si tens un graó perquè està elevat el plat de dutxa, no pots entrar. Doncs és molt important que la gent abans, la gent que necessita una adaptació, abans s'assessori per saber quina solució és la més adequada en el seu cas concret. Perquè sí que hi ha gent que pot pujar un graonet, però hi ha gent que no. I a vegades es pensen que... És alt i a vegades llisca, que són les dues factors. El terra lliscant. I tenen mampara i obren cap endins. Clar, després tothom vol mampara, però clar, si tens mampara...
i la persona necessita fer transferències, doncs ja no té espai al bany per poder doncs, fer maniobres amb la cadira, o bé fer la, no, o que el cuidador li ajudi a fer la transferència, i el cuidador tampoc té espai com per poder ajudar-li a la tasca de la higiene. Doncs són moltes coses. Però la primera victòria, estaríem d'acord, que seria la informació. Informem-se de quina és la necessitat i a partir d'aquí cobrirem amb un material de suport, no, Maria Josep? Sí, el que passa que jo m'agrada també anar introduint que no sol és el producte de suport. Clar. Perquè el producte de suport al final el pots veure a qualsevol botiga, a qualsevol ortopèdia, no? Que la gràcia està en que aquell producte realment faciliti una funció a la persona. No? Si no... Ha de ser funcional. Exacte, ens podem trobar amb algunes persones plenes de productes i no els hi fan el servei. Per tant, nosaltres sí que som agents informadors i podem assessorar, però s'ha de tenir molt en compte el que l'usuari realment li és per ell important i és el que ell et sol·licita. És a dir, tu et pot donar la sensació que aquella persona doncs, no té dificultats, no s'hi arriba als peus, però potser per ella aquest no és el problema. No és el seu, no? Ella té un altre problema que realment té molt més importància. No? I pot ser tan senzill com algun consell, no? O ja no tant un producte de suport, algun consell, o sí, o un producte de suport, d'acord? I això és molt important, ho dèiem, perquè abans podem valorar tot el que una persona no pot, però no la podem deixar de banda, la persona. No. La persona és el principal protagonista. S'ha de provar tot, s'ha d'ensenyar a utilitzar, perquè molta gent veu, mira, no? Tens una banyera i pots posar una taula que et facilita molt entrar, però vas molts llocs i te la trobes desmuntada al revés, perquè la gent no ho sap fer. Primer de tot ningú hem d'escoltar, no? Hem d'escoltar la persona que vingui, aviam què. Anem a escoltar el carrer, aviam què en pensa la gent de l'accessibilitat i de les adaptacions a la llar. Anem a veure. Que et portin les coses que necessites a casa. Que et portin les coses que necessites a casa i que, esclar, el tema mobilitat també és important. Si vius amb un pis alt i no hi ha ascensor, és un problema. Que no tinguin esglaons, que no tinguin coses per mig, que puguin caure i, sobretot, la banyera, que no tinguin banyera, que estigui adaptada, que tinguin cadira. La banyera, que no sigui banyera, que sigui plat de dutxa, que sigui plana, que no hi hagi escales, o sigui, que haurien d'haver-hi ascensors. Un ascensor per a salir d'entrada de la calle, perquè això li sirve mucho a la persona ja mayor, sobretot també aquello que és per avisar a los médicos por si se caen. I ara ens haurà de tocar posar una dutxa, però de moment encara tirem. Que no hi hagi banyeres, que hi hagi dutxes àmplies, que tinguin accessoris perquè se puguin adaptar, perquè se puguin apoyar. Els lavabos haurien d'estar arreglats al seu nivell, com per exemple una cadira a la dutxa, després en el, diguéssim, en el que és el vàter, una brana per poder-se agafar i que visquessin en una planta baixa. Debería de tener en sus casas, por ejemplo, mejor acceso, por ejemplo, si solo hay escaleras poder poner un ascensor o, por ejemplo, también los números del teléfono, tener teléfonos adaptados. El teleassistència també és important, tindre el portal penjoll posat sempre. Rampetes perquè puguin pujar o al carro de la compra o, jo què sé, una persona en cadira de rodes. Situacions com telèfons adaptats, d'emergència, accessoris per a la llar doncs, que sigui més fàcil ells poder desenvolupar les feines que fan. Els ascensors, que n'hi ha molts llocs que no n'hi han. Mira, en un principi l'adaptació a entrades. Se necessita que no hi hagi escales, que tingui una amplitud per poder moure en un moment determinat una cadira de rodes. Que el rentaplats sempre està baix, hauria d'estar dalt perquè no es poden ajupir i llavors han d'agafar un tamboret o alguna cosa per treure els plats. En canvi, si fos al nivell alt, seria molt més fàcil. I sobretot amb mucho cariño. Esto sí que las personas mayores se necesita mucho cariño. Jo crec que aquesta senyora tenia molta raó, no? Primer hem de tenir carinyo, escoltar... Com heu vist això? Bàsicament jo he sentit moltes banyeres, plats de dutxes, escales i ascensors, no? Sí. Són els problemes que diuen més, Victòria? Sí, és el que anava a dir a continuació de la teva pregunta anterior, que després el segon tema, que també és molt consultat, és el tema de l'accés a l'habitatge,
que les comunitats de propietaris que tenen escales abans d'arribar a l'ascensor, o bé no tenen ascensor, doncs tothom, moltes consultes en aquest sentit, no? De com suprimir les barreres de l'accés a l'edifici. No? Llavors, Victòria, ara que ens estàs explicant això des de Sirius i tu com a arquitecte, quan ens trobem aquest problema en el cas d'un ascensor, perquè aquí ja té que veure la comunitat també. Exactament. Perquè una cosa és un problema intern, que dius, jo m'adapto a la banyera, m'adapto al quarto de bany, m'adapto el que sigui, però aquí piquem un altre problema, no? Sí, doncs aquí, clar, assessorem també de com tractar el tema de cara a la comunitat, no? Aleshores, el primer és saber quina solució té aquell edifici, no? Si es pot posar una rampa, molt millor. Si no pot ser una rampa, doncs es busca la solució, tipus plataformes o el que sigui, no? Si el cas és un edifici que no té ascensor, doncs a veure de quina manera, si cap un ascensor, o si no és un ascensor, és un elevador vertical, i de què manera poden aconseguir això amb la comunitat, perquè en general, clar, la comunitat no vol gastar els diners. És un tema de diners, no? És un tema de diners. I perquè quan igual tothom diria, mira que ve un ascensor, no? Però clar, això val diners i s'ha de pagar. Val diners. Aleshores, està per un costat, primer ha d'haver un acord amb la comunitat, aleshores orientem de com fer per intentar aconseguir aquest acord, informem de les normatives i de les lleis, que actualment amb la nova llei d'accessibilitat que s'ha aprovat al Parlament l'octubre del 2014, doncs ara mateix és obligatori, o sigui, la comunitat de propietaris té l'obligació de fer la instal·lació de l'ascensor quan una persona amb discapacitat o més gran de 70 anys ho demana. I si es tracta d'un edifici de llogaters d'un únic propietari, també té aquesta mateixa obligació, que és una cosa que no estava contemplada abans a la legislació que teníem. No? Era una cosa que quedava així una mica confusa, que no estava... I ara queda una mica més clar, no? I ara es queda clar... No sé si quedarà més clar que qui pagarà això després, perquè... No, que ha de pagar la comunitat de propietaris, en el cas de la comunitat, i si és un propietari únic, el propietari ha de pagar aquesta adaptació. I ara, com hi ha una sèrie d'ajudes públiques per a la instal·lació d'ascensors, també és un moment oportú que les comunitats de propietaris, sabent d'aquesta obligació que tenen, doncs que puguin... que es puguin acollir aquestes ajudes per suprimir les barreres, perquè això va bé per tothom. És important el que estàs dient, després parlem del tema d'ajudes i subvencions, però vosaltres que esteu assabentats que hi ha aquesta normativa, però si hi ha ajudes i subvencions, on hem d'anar? Perquè hi ha moltes persones que diuen, ostres, jo vull adaptar-m'ho, vull arreglar-m'ho, el tema de l'ascensor. On és el primer pas on han d'anar a informar-se? A informar-se. Doncs aquí nosaltres la informació que donem als usuaris és que depenent d'on visquin, si són de la Barcelona o si són de l'àrea metropolitana o si són d'una altra província... De Terrassa, per exemple. Exactament. Doncs ja derivem al servei que s'ocupa de la informació d'aquestes ajudes. No? A Barcelona, per exemple, està el Consorci de l'Habitatge de Barcelona. Sí. Si és àrea metropolitana, és el Consorci Metropolità. Si és de la resta de Catalunya, doncs és el Departament de Territori i Sostenibilitat. Aleshores, cada comarca, o el seu ajuntament, doncs, és el que s'ocupa de donar que la... O sigui, primer podríem anar a l'Ajuntament, a l'Ajuntament, clar, exacte. Vale. Seria l'Ajuntament o el Consell Comarcal si es tracta d'altres províncies, clar, no? Clar. I si és àrea metropolitana, a les oficines locals d'habitatge, i si és Barcelona, a les oficines d'habitatge de Barcelona, dels districtes. Primer amb l'Ajuntament que ens pertoqui i aviam que ens guin una miqueta, aviam que on hem d'anar. Eh? Sí. Seguim més amb el Centre de Vida Independent. Vosaltres sou un centre polifacètic perquè vosaltres treballeu diferents àrees dintre de la llar. Hem parlat una miqueta, però ampliem una mica més la informació. Lluïsa, Sandra. Sí, bueno, bàsicament el nostre que fem és assistència, la pota principal del Centre de Vida Independent. Després també fem molta formació a diferents professionals, des d'IES a professionals específics, i també fem el que és recerca. Després, a la segona part, parlem de la recerca, perquè és important estar al dia a dia, viure el dia a dia i les adaptacions al dia a dia, però hem de fer formació i també hem de fer una mica de recerca. Aquí tenim uns quants productes. M'agradaria que me'ls ensenyessi una miqueta. Comencem per tu, Lluïsa, i després anem passant per allà. Què ens has portat? Aquesta pinça? Bueno, per què serveix? Se'ns ha fet difícil escollir, perquè sí. De fet, ho comentàvem, no? Que l'ajuda que més ens agrada a nosaltres és la barra, no? Tenir una barra per poder-te subjectar. Pensava dir tenir barra, no? Tenir barra, no? Tenir una barra per poder-se agafar. No, una barra per poder-te agafar, que això t'ajuda en moltes àrees del pis. O sigui, que tu ho valoraries a qualsevol part de la casa que faci falta,
posar sí. una barra per poder-se agafar. I tant. No tan sols al quarto de bany, eh? I tant. Mm-hmm. Moltes vegades per sortir del llit els hi costa molt i tenir sí. una barra facilita, eh? O mm-hmm. passar del balcó o a sí. la terrassa, eh? Moltes Clar, vegades. La barra suport. És una ajuda Correcte. Que ens utilitzem molt, Correcte. No? Llavors, dintre de la llar utilitzem moltes ajudes, mm. no? Una que utilitzem molt, per exemple, que ens hi trobem, no? Quan anem al domicili, que estan en sillons sí. plens de coixins, perquè cada vegada costa més aixecar-te, eh? I posem alces, eh? Que hi ha de diferents tipus, elles també n'han portat mm. una, eh? Sí, sí, sí. Nosaltres tenim aquesta perquè és més petiteta, mm-hmm. perquè per la nostra alçada, per la talla, aquest dia aniria bé. Ens va molt aquí bé. Aquí portes una pinta, això que portes rodó sí. aquí, per què serveix això? Això és un aplicador de crema, eh? Uh-huh. O sigui, tot el que deia ella abans a l'àmbit sí. de la salut és importantíssim, sí. mantenir una bona... Es posa la crema aquí dintre, no? Sí, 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 mm. es posa Tanques. Aquí dintre i d'aquesta manera ens podem arribar als peus, on mm-hmm. sones, on és difícil arribar-hi. Molt bé, eh? Molt bé. El que és la pinça, això ens hi trobem molt, perquè la gent és moltes molt pràctic, vegades eh? Agafar coses cauen, es desequilibren i cauen. Sí, eh? Sí, sí. I tenir... la pinça pots agafar qualsevol cosa que tinguis a l'armari, no? Sí, si no pesa gaire. Si no pesa gaire, eh? Sobretot clar. És pel terra. Eh? Pel terra, coses quan de terra. Cau a terra, molta gent pues, té molta dificultat a sí. arribar-hi, no? Mm-hmm. I és una manera... Inclús hi ha un imant, que si és una agulla o qualsevol sí, sí, cosa molt pot bé. Quedar enganxada. I cap a Sirius... Un moment, sí, digue'm. Vam fer sí. un seguiment de les sí. ajudes i la gent gran que havíem utilitzat mm. aquestes ajudes, el producte que valorava millor era la barra. O sigui, el producte més ben valorat sí, és la millor barra. Valorat. Que... Potser perquè és més polifacètic i pot estar més llocs de la sí, casa, sí, no? Sí, sí, clar. Si molta seguretat. Sí, molta seguretat. T'ajuda al bany, t'ajuda sí. clar, al clar. Vàter, sí. t'ajuda a tot arreu. Sirius, què han portat per aquí? Bueno, el telèfon ja l'hem explicat. Ja l'hem explicat, tenim diferents telèfons. Això serien mòbils realment senzills, no? Mm. Amb números grossos i, mm. i solament la funció de trucada i de recepció. Uh-huh. Fins i tot aquí n'hi hauria... un molt més senzill, que no? Que pots ensenyar aquella càmera d'allà? Aquí, en el que sol tens 5 números en què tens gravats, sí. no? I llavors a darrere tens aquests números, pots rebre trucades, però tu sol has de marcar el número, no? Mm-hmm. I ja tens pregravat. Una lupa, molt habitual, per lupes llegir. Molt més sofisticades, però a aquestes les pediríem aquí. A més, aquesta lupa ens anirà bé perquè la setmana que ve parlarem de la lectura, dels beneficis, si algú diu, és que no hi veig bé, doncs compra't una lupa, i anirà millor, Exacte. No? Exacte, n'hi ha sí. molts tipus, no? Però aquesta cosir, és bastant típica, no? per cosir, per enfilar una agulla, per treure sí. potser un medicament, una cosa més concreta, no? Clar. Tisores fàcils, que dic jo, tisores sí. fàcils, en el fons és, no tinc molta força a la mà, són molt fàcils d'apretar, es tornen a obrir ja soletes, vale? Però tenen mans així, mm-hmm. potser trobes dificultats. Eh? Sí, sí. Coberts engrossats, això n'hi ha tot un món, al final sí, sí. el que és que és més gruixut, o el podem fer més gruixut amb un engrossador, mm-hmm. posant un cobert habitual, de manera que em sigui més fàcil d'agafar. També sí. n'hi ha de curvos, no? Cap a la dreta, cap a l'esquerra, etc. El voraplats, que això ja seria més aviat... no tant en si per una persona gran, sinó per una persona amb una dificultat més concreta, mm-hmm. com pot ser que sol tinguem, sol puguem utilitzar una mà i per tant no podem ajudar-nos a recollir el menjar, però tant tenim un voraplats que ens sí. ajuda a xocar. Un voraplats, no? Es diu un voraplats. Un voraplats. Voraplats, fa de tope, no? Clar, exacte, sí. fa de tope, no ens salta el menjar per fora, no? Sí, sí, sí. Alhora el plat està posat sobre un antilliscant, una superfície antilliscant que fa que no ens marxi el que sigui, eh? Sí. El got, el plat, van, no ens pugui relliscar, mm-hmm. gots amb nanses, que són més fàcils d'agafar, de plàstic. Mm-hmm. Això, per exemple, està bé de poder ensenyar, que és que el plat, al tenir una vora, doncs fa que sigui més fàcil d'identificar amb el fons on el tenim, no? Sí. En el mantel, si el mantel és blanc i el plat és blanc, doncs es sí. pugui veure millor en persones, que això sí que passa amb gent gran, no? Problemes que visuals. Bé, no és una discapacitat en si, sinó que sí. han anat perdent alguna sí, sí, una sí. mica de capacitat, no? Llavors veiem una mica menys, sentim una mica menys, no? Mm-hmm. Això amb un envelliment normal, eh? Clar. Les pinces, que ja n'hem parlat, sí. m'agradaria afegir que la barra, sens dubte, evidentment sí, cap mena de discussió, però al llarg, quan vas fent anys, no? Sí. Trobes molta gent gran, que sobretot la senyores. La segona, la segona és la pinça. La segona és la pinça. La segona és la pinça. Senyora, vale, guanya vale. la barra. Primer barra i més pinça. Sí. Sí. Els preguntes i llavors ja t'expliquen que si ja s'han espavilat amb les pinces de la cuina. Sí. Aquella senyora que ja s'ha espavilat amb les pinces de la cuina, li presentes aquestes, que són més precises i van... Sí. Bueno, un model o un altre, m'adona això, I se'ls hi obre un món. Clar, I van amb elles. L'important és que hi hagin diferents per poder-ho valorar. Sí.
Clar. Perquè no tothom va bé tot. Clar. Ara que estem parlant d'això, com no va bé tothom tot, llavors el que és important, ara tenim clar que hem d'adaptar la llar, al quarto de bany, a casa, hem de posar una barra, hem de posar una pinça, però quin és el primer procés que una persona que ens està veient diu, ostres, jo sí que potser em convé adaptar-me a casa meva o algun tipus de suport. Què és el primer que han de fer? Han d'anar primer al centre vida independent o al tema de Sirius, no? I llavors què? Qui els assessora? Qui els parla? Qui els escolta? Lluïsa? Bueno, són dos departaments diferents, sí. Vull dir, el que nosaltres fem una valoració de la persona. Nosaltres hi ha una treballadora social, som un equip interdisciplinar, i allà recollirà totes les deficiències que ella té, no? La problemàtica en què es troba. Un cop aquí passarà al professional que sigui més adient per les activitats de vida diària, o per la mobilitat, o per la comunicació. Falta, no? Vosaltres també, més o menys així, aquesta hora. Aquesta valoració, no? Exacte. El que intentem, sobretot, és donar resposta a aquella necessitat que transmet la persona, vale? Sigui la que sigui, amb el que hem parlat abans dels objectius. Doncs nosaltres som un departament de benestar social, per tant, és un assessorament gratuït en el que pot arribar a nosaltres qualsevol persona que ella sola detecta que té una necessitat, o que algun professional, perquè això ens passa molt, que el treballador social li ha parlat de nosaltres, que li detecta. Per tant, que el primer pas de tot, perquè entenguem, us han de visitar i a partir d'aquí l'escoltareu, no? Sí, bueno, l'escoltarem i l'estudiarem. I l'estudiarem, Nosaltres recomanem sempre que es truquin per telèfon, i aleshores valorem si fem una consulta presencial o si podem solucionar via telefònica, o moltes vegades també solucionem via e-mail. Ens envien el cas... O sigui, que tenim via telefònica, via e-mail o que us facin una visita. La presencial inclou també, doncs, això, que pugui provar el producte a l'exposició, que pugui valorar una sèrie d'altres productes. Anem a fer una pausa perquè em tiren la música, això vol dir anem a fer la pausa, després d'una petita pausa tornem amb tots vosaltres, gràcies. Tornem a estar amb tots vosaltres després de la pausa. Avui parlem de les adaptacions, com viure millor a la pròpia llar. Anem al públic, com sempre, a la segona part, i avui ens acompanya l'associació Gent Gran amb empenta de les Arenes. De les Arenes. De les Arenes. Explica'm una miqueta el teu nom. Carmen. Explica'm què feu. Pues hay muchas actividades, hacemos casi de todo, yoga, baile, gimnasia, costura... Me dejo algo, mucho, ¿no? Manualidades, molta empenta, no? Acosta't una mica més al micro. Baile en línia, també, baile de salón, amb molta empenta. Memòria, també. Memòria, també, sí, sí. Memòria, sí. Català, també. Català, també. Sí, sí. Molt bé, ja veig que teniu molta empenta i moltes ganes. Moltes coses. Moltes ganes. Com veus el programa fins ara, el que estan dient a la taula? Pues muy bien, muy instructivo, sí, lo veo muy bien, muy bien. Cosa que vamos a necesitar, pues todos. Tots acabarem tard o d'hora necessitant, però és una necessitat per bé, no? Per tenir més qualitat de vida i perquè puguem gaudir millor. Aquest senyor té alguna pregunta, em sembla? El seu nom. Soc Felipe i bueno, a mi m'ha de fet una mica això de les pinces aquestes i he pensat que tinc un amic que em va comentar, que treballa a les ambulàncies, em va comentar que molta gent caia a terra i es feia mal, perquè no portava la sabata adequada. El calçat adient, clar. Sí, sobretot les dones, les dones ja d'edat. Ja gran, sí. Van amb les espardenyes sense darrere i cauien. I jo, quan han dit això, he pensat, i unes pinces d'aquestes per poder posar-se la sabata? Aquí qui ens pot respondre? Hi ha algun tipus de pinça, Maria Josep? Sí.
De fet, és el que dèiem abans, no hi ha solucions així per tothom, però s'hauria de mirar exactament per què aquesta persona no la porta posada la sabata, no? Perquè a vegades també tenim mals hàbits, no? Tots fem coses mal fetes a vegades, però sí, el problema és si és que no pot, no? Si és que no pot, les pinces podrien ser una solució, altres estris com aquest, que són un calçador, alhora que per l'altra banda és un posamitjons, i ens serveix, evidentment, per posar i també per treure. Amb aquesta part d'aquí podríem empènyer la sabata i empènyer el mitjó. Si una persona el que té és una dificultat per arribar-se als peus, evidentment li costa tota aquesta part. Llavors sí que hi ha estris que necessiten el seu entrenament. Una altra pregunta més? Puc fer una altra? Pot fer una altra, vinga, li deixo, bueno, Felip. Quan han dit de les subvencions que donen per les ajudes, i les ajudes que dona la Generalitat, bueno, qui sigui, no? Per de, això és de la... De les adaptacions. De les adaptacions arquitectòniques i per les escales i tot això, sí que és veritat, però és que posen moltes traves i a més, és molt difícil. És, molts impediments, no? Molts impediments. No ho posen fàcil. No ho posen fàcil i a més, quan jo ho has presentat, a vegades te tornen el tot tres o quatre vegades, que si l'arquitecte no ha fet una cosa, que si l'Ajuntament diu que no, que aquesta porta hi ha que moure mig metre més davant, una porta que esclar, costa molts diners, i esclar, un pressupost de 3.000 euros o 3.500 es va a 6.000 euros. Clar. No sé, Victòria, tu que ets arquitecte, suposo que moltes vegades això hi ha una realitat, que potser sí que volen adaptar-ho, però es troben amb molts problemes, potser burocràtics, no? Bé, això, clar, això depèn de... Les convocatòries tenen unes condicions per poder accedir a aquests ajuts, s'ha de complir amb aquestes condicions, i també s'ha de complir amb que les solucions que s'adoptin compleixen les normatives, perquè moltes vegades la comunitat vol fer una rampa, però pot ser perquè sigui una rampa amb la seva pendent adequada, doncs has de moure una porta o has de, no, perquè puguis accedir, o sigui, vols posar una plataforma, doncs has de poder accedir a aquesta plataforma i per poder accedir has de moure la porta, si no la solució no funciona. Clar, tot això hem d'entendre, i el per què, no?, d'aquestes exigències. I després, bueno, jo no sé quines exigències concretament, no?, en el seu cas, però... Sí, potser el més fàcil és... Tu, sí, Victòria, tens raó com a arquitecte, que són uns paràmetres, unes mides, unes inclinacions, però potser el que diu el Felip és que ens ho posin fàcil del principi, no? Què necessitem de principi i ho portarem. Si no, el segon dia que anem, falta això, falta l'altre, no? Sí, és que l'Ajuntament ho va... El projecte de l'arquitecte ho va fer fora, una vegada ja ha fet tot, perquè havia que córrer una... Perquè va dir que era millor córrer la porta mig metro, perquè havia molt recibidor, perquè de la porta de l'entrada fins a una segona porta que n'hi ha, que hagi més puestos, doncs, per les cadires de rodes i de més. Però, esclar, bueno, el més que es va fer, al final s'ha fet, no? Però el que més ens va tocar els nassos, per dir-ho d'alguna manera, els nassos, és que ens van dir... Ara, bueno, i si, escolta, és que no ho podem fer perquè costa molt, perquè, bueno, doncs no us amoïneu, podeu fer tal i com ho teniu, però no podeu demanar la subvenció. Potser és més informació, o sigui, llavors, Felipe? Potser és més informació i que les coses quedin més clares. Que sí? Aclarim les coses. Exactament, però és que, o sigui, si no demanem la subvenció, es pot quedar així, està bé, clar, correcte. Si demanes la subvenció, no. Ja no. Perquè ja són requeriments, no sé, potser. Ja. Sí. No, és un cas verídic. Sí, segur que n'hi ha més d'un. La senyora del costat, aviam, em sembla que vostè té el bany adaptat o no el té adaptat? De momento no lo tengo adaptado. Acosta una mica més el micro, sí, no tingui por, que no mossega. De momento no lo tengo adaptado, pero estoy haciendo proyectos para poderlo... Porque veo que con el tiempo, pues, se necesita. Es necesitará, ¿no? Sí, porque yo estaba operado de un brazo y la verdad que he necesitado mucha ayuda para poderme desenvolver. Aquest senyor ja ho té adaptat, ¿verdad? Que us... Però expliqui, hola, per, què, per què ho té adaptat ja. Porque mis padres ya eran mayores y a la hora de bañarlo y de todo nos costaba mucho trabajo. No se podía subir a la bañera, si entraba uno, era un lío. Claro. Y entonces cuando yo era el cuarto baño dije, lo pongo todo bajito, que sea todo facilito. Todo en plan, que pugui entrar bé. Y lo tengo, ahora mismo tengo adoptado, ahora. Nunca sabe lo que uno le puede pasar. Sí, sí, però en previsió tots hi hem d'arribar,
i per això tenir millor, més qualitat de vida. Passem el micro aquí darrere, aquesta senyora, perquè abans em comentava que potser hem vist el vídeo, sí, vostè, em comentava abans, ha vist el vídeo, que potser el més important és saber tractar la gent gran, sí, cuidar-les i estimar, no? Jo crec que sí, que lo más importante es que darle cariño y tratarla como si fuera un crío, porque lo necesitan y te lo agradecen mucho, mucho. Claro. Sí. Sí, lo que yo también quería preguntar, ya, sí, ya sí, que estamos, es sobre esto que habéis dicho de la aseo y todo, ponerlo, sí, ¿no? Para que quede bien para una persona mayor y esto. Pero hay personas que cobran muy poco dinero, que cobran 500 y 600 euros. ¿Qué se hace con estas personas para hacer la obra? Pues es muy buena pregunta. Me'n vaig cap a la taula. Sí. Anem a parlar d'economia. Sí. A veces sola, tienen que tener ayuda de alguien, no la, sí, tienen, no pueden. Sí, y... sí. Siempre pensamos que la obra es lo mejor, ¿no? Porque es sacar toda la barrera, pero a veces con productos de soporte, con un precio mucho más económico, depende de la patología de la persona, puede hacer la actividad, ¿eh? Puede sentarse y puede hacer la actividad de la ducha, ¿eh? Sí, pero no es la ducha solo, son más cosas. Sí, sí. Por descontado, yo creo que las ayudas, lo que ha dicho Felipe, que las ayudas, muy pocas ayudas y cobran muy poco. Hay personas que cobran muy poco dinero. Sí, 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 sí. Dentro del Ayuntamiento de Barcelona hay un programa para gente mayor que viene, sí, por los servicios sociales y se hace cargo el Ayuntamiento. Y hacemos, sí, la visita. Pero es fa càrrec del 100%, un 100%, 100%. De la visita y la col·locació y l'aprenentatge de l'ajuda tècnica, eh? Perquè encara que canviem la banyera, sí, i traiem, i posem un plat de dutxa, també, clar, hem de mirar les barres, sí, sí, quin, sí, tipus, sí, de seient, clar, eh? Però està clar, sí, Victòria, digues. Sí, no, volia comentar per al tema aquest de les ajudes, a la Diputació de Barcelona, també té un programa d'arranjaments en conveni amb els ajuntaments de la província de Barcelona, bueno, de la província, sí, de Barcelona, i aquells ajuntaments que estan adherits a aquest programa, doncs, també tenen aquest programa d'arranjaments que fan adaptacions a l'habitatge, no? Adaptacions, mm, d'això de canviar una banyera per una dutxa o de posar un producte de suport que la persona necessiti. No, no, és arranjament només. Arranjament, arranjaments. Arranjaments només. No, sí. Productes de suport no entren en aquest. No. Bueno, si el paleta veu convenient posar una barra, la posa, claro, però no, barra, no, sí, hi ha un servei de valoració. No, no, però és un tema d'obres, no? Obres, arranjament. I barres, no? O sigui, bàsicament és per al tema dels banys, eh? I també rampes, si necessiten. Això és per a les persones que viuen dins de la província de Barcelona, sí que es poden informar d'aquest programa als serveis socials del seu ajuntament, a veure, clar, si està adherit aquí, a aquest programa. Aquí, Victòria, el més important, siguem d'on siguem de Terrassa, de, sí, Rubí, Matadepera o de Barcelona, que anem als serveis socials, sí, perquè els serveis socials, ah, són els que ens poden orientar millor. Vale? Perquè, exacte, moltes vegades sí que és veritat que podem tenir bona voluntat, però les persones es troben una mica, com deia el Felipe, una mica desemparats. Exacte. I ens toquen els nassos, no, sí, Felipe? Llavors, potser amb els serveis socials, l'assistenta, uh-huh, social, sí, ens pot guiar millor i, exacte, a partir d'aquí ens pot dir: tenim ajudes, però clar, necessitem aquesta informació, que jo penso que ens la poden donar el tema de serveis socials. Sí. Hi ha un altre tema que és important, que estem dient, el tema de l'economia, ¿vale? Però moltes vegades hi ha gent gran que s'espanta, que diu: ui, a mi em costarà molts diners, ui, no m'ho faig. Llavors cau, es trenca el fèmur i això. Anem als serveis socials, que ens puguin guiar una miqueta. Seguim en el tema, perquè tant del Centre Evident Dependent com a Sirius, vosaltres teniu professionals per poder atendre i per poder informar. Lluïsa, sí. Quins professionals teniu? Sí, sí, nosaltres tenim una treballadora social que sempre està en contacte amb les treballadores socials, sí, hi ha terapeutes ocupacionals, fisioterapeuta, sí, logopeda, tenim un enginyer que porta tota la coordinació dels programes, dels diferents programes que tenim, sí, sí, i després col·labora un arquitecte expert en accessibilitat, clar, i també un metge. És important un metge perquè és molt important saber el diagnòstic, clar, de la persona per poder actuar en cada moment. Interdisciplinar, vosaltres, exacte, també, no? Més o menys tenir un equip. Sí, exacte. L'equip està format per terapeutes ocupacionals, per arquitecte, per un administratiu i l'equip de l'UTAC, que són logopedes, que són, clar, psicòlegs, mestres i enginyers. Per poder enginyer assessorar el millor possible. Però a part d'això, si dius, també treballeu amb empreses, també treballeu amb entitats, vale? Col·laboreu amb elles, oi? Clar. Josep? Hem d'estar
el més al dia possible, per no dir al dia, de tot el que hi ha, no? I això també va una mica lligat amb el que el públic preguntava, no? O sigui, nosaltres, és la nostra feina, estar al dia amb totes les ajudes que puguin haver, val? Llavors, siguin de benestar com no, no? Llavors, evidentment, quan una persona ens pregunta, doncs, està, per exemple, l'arquitecte en el seu camp i nosaltres en un altre, què hi ha per facilitar que aquella persona pugui adquirir el producte, fer-se l'obra, i on s'ha de dirigir, i on s'ha de dirigir. Llavors, en el que fa amb les empreses és el mateix, és que hem d'estar molt al dia amb totes les novetats que surten, i el que fem és que ens les deixin, que les puguem provar a l'exposició. Posar en pràctica. No som nosaltres, qualsevol persona que ve. Sí, perquè una exposició allà per tocar, provar i remenar, oi que sí? Això és important. Sí, molt. Això és el gran valor del servei que tenim, no? Sí. Que la persona pugui provar el producte allà abans de comprar i decidir si és millor aquest model o aquell l'altre, d'una grua, per exemple, no? D'un arnès, no? I això és valor, el valor que donem a tenir l'exposició, no? De poder provar, perquè cada habitatge és molt diferent. I cada persona també. I cada persona també, i cada discapacitat és molt diferent, no? I les dificultats són molt diferents. I això és el gran valor del servei. Clar, ens estaves dient que hem d'estar el dia a dia, però hem de pensar també en recerca, no? Perquè si hem de viure el dia a dia en recerca. Vosaltres col·laboreu amb la UPC, amb la Universitat Politècnica de Catalunya, no? Com ho treballeu, com ho feu? Tenim un conveni, el nostre centre té un conveni de col·laboració amb la Politècnica, perquè tot el que dèiem, la tecnologia, també pot ser una bona eina, que encara ens costa una miqueta, però és una bona eina, i l'ideal seria fer un disseny universal. Què volem dir això? Que el telèfon que porta el net vagi bé al pare, a l'avi i a tothom, que sigui fàcil d'accedir per tothom. I la idea, quan diem que hem d'estar al dia, tecnologia surt molt potent, que la podem adaptar i ens pot anar bé a tothom i hem d'estar al dia. I si no hi és, el que fem és amb les universitats desenvolupem i investiguem perquè surtin productes d'aquest tipus. I estem en diversos projectes de sensors per quan la gent viu a casa amb el seu moviment ens digui com està i la puguem acompanyar, o un caminador també, perquè ajudar la gent. Vull dir, estem en diversos projectes de coses que sortiran en el futur per millorar la vida de tothom i fer-la més fàcil. Parlant d'aquest tema que m'estàs comentant, també participeu amb la Fundació Barcelona Digital, no? Explica'm aquest projecte perquè té a veure amb el que estàs dient. També amb teleassistència va per aquí? Bueno, seria un pas més al botonet que dèiem aquest que va també, que avisem, que de la teleassistència, pues, això seria un pas més, que el que diem la teleassistència més avançada o amb sensors, que són petits aparells que estem posant a casa de gent que viu sola i aleshores va medint el moviment. Ni et grava el que parles, vull dir, no és ficar-se a casa i ser espiar què estàs fent, no, només mira com et mous i mira el teu cicle de cada dia, la teva activitat. I si un dia dius, oi, no ha obert la nevera, o no s'ha aixecat del llit, o no, llavors això ho detecta, no? Sí, aquí passa alguna cosa. Són detectors ambientals. Exacte. Sí, sí, sí. Clar, ara està clar tota aquesta informació, la recerca, que anem endavant. Vosaltres heu fet alguna valoració de les persones que han vingut al principi a demanar ajuda, informació i suport? Després, com els hi ha anat, això, Lluïsa? Sí, dintre d'aquest programa de l'Ajuntament, al cap de 2 mesos truquem a tota la gent per veure com li va. I com li va? Molt bé, és un grau de satisfacció molt alt. Clar, clar. Sí, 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 perquè de no poder-se banyar es poden tornar a dutxar, no? De no poder cuinar, potser perquè drets, es cansen i tenen dolor, doncs tenen una cadira que poden seure i ja poden fer l'activitat de cuina. Clar, l'autonomia personal, l'autoestima de cadascú que puja, no? I tant. Clar. Vosaltres com ho valoreu això, perquè si Lluïsa porteu molts anys, del principi des que veia aquesta persona a provar, a tocar, que assessoreu, després teniu algun feedback d'algú que diu, ostres, allò m'ha anat molt bé, gràcies a això pues, tinc més qualitat de vida. Victòria, Maria Josep, ho tenim? Bueno, va una mica en funció dels casos, No és que estigui sistematitzat, no? Això de dir, als 2 mesos ho tornem a valorar, no és el cas. Sí. Hi ha casos que moltes vegades són molt complexes, no? Que tenen, sobretot depèn dels casos, potser no així tant amb gent gran, no? Depèn, no? Molta discapacitat, per tant, els vas veient, no? Clar. Perquè les seves necessitats van canviant i no totes les adaptacions es poden fer de cop, no? Ja per processos tant econòmics com individuals, no? Sí. Però hi ha alguns casos que a vegades sí que són preguntes o consultes molt puntuals i aquí s'ha acabat. Ara,
la porta sempre està oberta. Sempre. És tan fàcil com agafar el telèfon. Clar, val? Clar. No hi ha... No, sempre estem. Sí. Però hi ha moltes vegades hi ha gent que truca després de que li has fet l'assessorament i temps després truca per dir doncs estic molt contenta perquè l'adaptació va anar molt bé i gràcies per l'ajut. Bueno, i clar, això també et deixa una satisfacció d'haver fet gran, la no? feina. Clar, molt gran, gran. No? Molt jo suposo gran. Que també a vegades la gent gran no s'adapta a les situacions i diu, no, si jo estic bé, no? Que jo no tinc cap problema, que jo encara em moc bé, no? Però no és un tema per deixar de fer coses, sinó per fer-ne més, no? Exacte. Perquè, clar, la persona dius, jo ja estic bé, ja, però igual, amb una petita adaptació, com pot ser la barra, un agafador, la seva qualitat de vida, com estem dient, pot millorar, no, Maria Josep? Exacte, és que a vegades en canvis molt petits. Això que dèiem de l'alçada d'una cadira o d'un sofà, ens passa, no?, que el sofà s'ha anat fent vell amb nosaltres i s'enfonsa i és molt, molt baixet i em costa aixecar. Són petits canvis que al final em fan que m'hagin d'ajudar amb una cosa que no caldria. Sí. I el que és molt important i que ens costa, en general a tots, no?, i a la gent gran, jo crec que més, perquè possiblement no vulguin fer-se grans, sí, no ho sé, clar. És el tema de la prevenció d'anticipar-te en algunes això, coses. Això és important, no? La prevenció. No esperar que jo hi hagi caigut a la cambra de bany per posar-me un agafador. La cambra de bany, que n'hem parlat molt i que també ha sortit molt a les consultes, és un lloc potencialment perillós, no? Sí, alhora, sí. Que és un lloc imprescindible i que millor si pot ser íntim. Per tant, si nosaltres l'adaptem, encara que siguin coses ben senzilles, no? Amb un agafador, quan tinc totes les capacitats, no? O quan començo a notar algunes dificultats i previnc una caiguda, una fractura de fèmur, no? Que és molt, molt, sembla molt comú i que no passi res, però si passa, clar, passa, doncs acaba passant. Ens podríem anticipar una miqueta, no? I no viure-ho com que allò és un problema, sinó com una cosa natural. No? Per això s'ha de fer conjuntament, sí. Professional amb la persona, eh? I ella està convençuda, perquè a vegades hi ha processos que són, per exemple, treure un bidet, que és, tothom és molt... i a vegades aniria molt bé, i s'ha d'arribar perquè si la persona l'utilitza i tal, s'han de buscar solucions perquè continuï fent la vida com ell vol, perquè també la decisió de la persona s'ha de respectar. Clar, clar, clar. I jo penso que programes com aquests són molt convenients perquè és donar pedagogia a la gent, coneixement. La gent no saben. La gent que va amb les sabates més grans, això és una realitat que ens hi trobem al dia a dia, perquè com que no tenen calçadors, necessiten un número més gran per poder-se col·locar. I van sense mitjons perquè no poden, perquè no saben fer funcionar el que deia ella, has de seure, has de mirar en quina cadira seu, quin tipus d'adaptador, ensenyar-li com ho ha de fer, que li sigui fàcil. Que sigui fàcil. Ho hem de fer-ho fàcil. Tot, clar, però també el que diu la Maria Josep, no cal que ens trenquem un fèmur, no cal que m'he caigut a terra, sinó pensem una mica, com deia aquell senyor, com va veure el seu pare que necessitava una accessibilitat, doncs diu, mira, jo ara ja tinc una edat, doncs anem a fer reformes, m'ho faig, perquè no cal que em trenqui res, no, Maria Josep? I també m'ha agradat molt quan han parlat de la cambra de bany, perquè el que volia dir és que... ara, perdona, però se m'ha anat alçant el cel. Estàs parlant de la cambra de bany, el tema de la cambra de bany d'aquell senyor. No, però... Jo m'ho estic pensant i ara ja m'ho faré i tal, doncs això. No arribar al límit que està... Sí, que ja ho veu clar, que ha d'anar per aquí. Que ha d'anar per aquí. Ens ho hem de fer fàcil. Moltes vegades, el qui pensa això a vegades és una altra persona. Com m'ha dit el senyor, ell ho va pensar pels seus pares o pels seus sogres, no sé ben bé, no? Sí. I llavors això, a vegades, com a cuidador, com a familiar, detectes una necessitat per una altra. Per l'estimació, que també parlàvem, et fa això, no? El preocupar-te pel teu pare, pel teu avi. Llavors, aquests serveis, per exemple, nosaltres assessorem a qui sigui. O sigui, pot ser el familiar, pot ser el cuidador, perquè moltes vegades passa que algú et fa una pregunta, perquè els meus pares estan fent grans i m'estic pensant com fer. I això també és important, que hi pugui accedir, no exactament a l'usuari, evidentment, però tot el seu entorn. Clar. Sí, li farà més fàcil l'entrada de l'ajuda tècnica, però la decisió sempre és de la persona. Clar, sempre has de treballar amb l'usuari, no? Sí. I veure realment on té dificultats. Perquè és important el que dèiem a la primera part del programa, sí que el més important és l'usuari, evidentment, però ajuda el cuidador, ajuda el familiar, a l'entorn familiar, i tothom contents, que sí? Tothom, això va molt bé. Llavors, queda clar que hem d'anar a l'assistent social per dir, tinc aquest problema, o no tinc aquest problema, però m'estic fent gran, i quines solucions tinc, i quin agafador em va millor, i com funcionen, però jo vull també parlar
el tema, ens parlàvem de les subvencions o les ajudes, hi ha les ajudes PUA. Vale? Ens podem explicar una miqueta què són les ajudes PUA, perquè ara estan obertes, i a veure més o menys com funcionen, vale? Per tenir una idea, perquè com deia aquell senyor, hosti, jo vull adaptar-me a casa, jo vull que estigui bé, però hi ha una mica d'ajudes, doncs també aniria bé. Tenim les ajudes PUA. Maria Josep, ens ho pots explicar una miqueta? D'acord, les ajudes PUA són una ajuda econòmica que dona el Departament de Benestar Social i Família, sí. I una miqueta, per dir a grans trets, no, els requisits per poder-hi optar, has de tenir un certificat de discapacitat, sí, superior, bueno, a partir del 33% de discapacitat, i tenir-lo abans dels 65 anys. Sí. Val? Després hi ha uns requisits econòmics, no? Hi ha un topall econòmic en el que ja no hi podríem entrar, no? Perquè és per afavorir les persones amb menys poder adquisitiu, i el que es tracta és que hi ha molts productes de suport, la veritat és per tot tipus de discapacitats, en el que pots sol·licitar aquell producte, bé sigui ja perquè ja l'has adquirit i per tant ho demanes amb la factura del que ja has adquirit, o bé pressupostat, o sigui, jo el vull adquirir i el que demano és una ajuda econòmica, val? Doncs hi ha un topall, no, màxim, i en funció dels teus ingressos econòmics es dona més o menys. És un programa que surt cada any, que ara mateix està obert, sí, i que malgrat a vegades mirant les coses així molt lleugerament pugui semblar que oi, això no entra, o ai, a mi, al meu cas concret, no. S'arriba a moltíssima gent i hi ha molt interès i molts diners que s'hi aboquen i per intentar arribar al màxim possible de persones. Sí. Estem a punt d'acabar el programa, jo penso que tot el que esteu dient és molt interessant per informar i per prevenir, però com veiem el futur? Ja sé que vosaltres treballeu la recerca, com el veieu des del Centre Vivent Dependent? Bueno, adaptat o no adaptat, o amb traves, sense barreres? Ens hem d'obrir. Hem d'obrir la ment i fer-nos la vida fàcil i accessible. Clar. I tant, suposo que la tecnologia, Sandra, és molt important, no? Molt, ens queda camí. Jo penso que estem al bany, com dèiem, fent molt, a la casa, al bany, i el segon pas serà la tecnologia. I com deia la Lluïsa, molta pedagogia. Ho hem de sentir molt, per fer un disseny universal i la vida fàcil a tothom. Disseny universal i no tan sols a casa, sinó al carrer, al transport, a tot arreu. Disseny universal que pugui passar a tothom. Sí. Des de Sirius al futur. Vosaltres viviu el dia a dia, ja ho sé que viviu el dia a dia, i avui perquè és divendres, però la setmana que ve, dilluns, ja obriu la porta ja pensant en el dia a dia. Però el futur què? Esperançador o què? Amb les ajudes tècniques, amb les ganes, no? Jo crec que el futur és maco, o sigui que s'hagi acabat d'aprovar una llei d'accessibilitat que és molt més àmplia del que fins ara, és un marc molt més, contempla molts més aspectes, no? I moltes més discapacitats i més dificultats que el que fins ara ens havíem de regir, ja és esperançador. Sí. Tot aquesta llei s'ha d'aplicar, s'ha de desglosar i s'ha d'aplicar, per tant, tots tenim l'expectativa, no? I hem de treballar perquè això es noti, no? Tant a casa, evidentment, com el que deu a l'entorn públic. Clar. I després, el que hem de seguir, perquè això no podem defallir mai, és en què la gent sàpiga que existim i la gent tingui accés a aquest servei. Perquè... A informació. Exacte. No? I poder, moltes vegades hi ha persones, a vegades, si una persona té una discapacitat, a vegades està dins d'un servei mèdic o de rehabilitació, però sobretot, per exemple, les persones grans, potser no, perquè en aquell moment no van al metge, no estan al metge, no estan fent rehabilitació. Sí. Llavors, tenen un servei gratuït i accessible, molt accessible, on poder-s'hi dirigir. Sí. Molt bé, doncs ens hem de dirigir a serveis socials, al Centre Vivent Dependent, a Sirius, als ajuntaments, però sobretot a la gent gran l'hem de tractar amb carinyo, amb amor, sobretot informem-se i siguem previsors, perquè si som previsors tindrem un envelliment actiu molt més saludable, estarem molt més contents i riurem molt més. La setmana que ve, no sé si riurem, però em sembla que llegirem. La setmana que ve, lectura, els beneficis de llegir. Us esperem, com cada setmana, aquí a la Nit dels Savis. Per venir a públic, 93 788 33 33, per totes les xarxes socials. La setmana que ve llegirem llibres, perquè s'està acostant Sant Jordi i fa falta que comencem a pensar en algun llibre. Ens veiem en un altre La Nit dels Savis. Gràcies. Potenciar l'autonomia personal és un valor que millora la qualitat de vida.